Bon dia a tots i totes. Bé, és el segon dia, anem a repassar el que aprenem ahir, que és el ball de jota, el ball bàsic de la jota, i després introduirem el primer pas de la jota de Quiria. Se'n recordeu que anàvem cap a un costat, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dir-vos que ací a Llíria, a esta zona de la comarca de Camp de Túria, etc., les jotes eren molt assentades. El 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. En altres zones la jota es balla més alegre, es balla picant davant, etc. Però a Llíria la jota es balla més assentada, amb més tranquil·litat. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bé, com ja sabem el pas de jota, ara, quan entra, el primer pas seria, en la part de dins de la parella fem un xut en la cama cap avall. Veieu la punta així, no? Si no així, doncs així. Fem un xut, parem i peguem la volta i xutem i canviem el braç. De moment anem a fer sols els peus. Xutem 1, 1, 1, 1, 1, 1. Bé, jo ja he introduït els braços, però si volen, el millor és començar sols en els peus. I quan ja controlem els peus, introduïm els braços. Si ens agarrem així, fem un peu, 2, ara a la dreta, ara a l'esquerra, un xut i ens girem. Un xut i ens girem. Un xut i ens girem. Anem a fer-ho en braços, encara que abans ja ho hem vist, però ara anem a fer-ho en braços. El braç dret que xuta està en la banda de baix. Xutem i el braç baix. Què fem? Quan girem, els braços canvien de posició. L'esquerra per xutar, preparada per xutar, i el braç esquerre baix. Xut. Xut i baix braç. Xut i el braç baix. Xut. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Este seria el primer pas de la nostra jota. Aleshores, si unim la primera part, la jota, el pas bàsic i el primer pas, quedaria de la següent manera. Malgrat que ara veureu més vídeos de més gent, però anem a fer-lo ara també en el tutorial. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Quan comença la cançó, quan comença la lletra, fem, ara vos ho explicaré, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Què fem per canviar de la jota al primer pas? Perquè estem fent parabarabam, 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 pam, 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 parabarabam, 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 pam, pam, parabarabam, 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 pam, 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 parabarabam, parabarabam, parabam, pam, pam. I quan entra la música, i el molló del Pla de l'Arc, peguem dos xicotetes. Així no se fa, no, se fa xicotet. 1, 2 i rodem. I mos situem de costat o de gaidó, que m'agradirà a mi, per a pegar el xut. 2, 3, 1 i girem, 1 i girem, 1, Bé, espero que vos hagi agradat.
Bé, com tots els dies anem a acabar en una folia, que diu així. Diuen que Llíria és la glòria i Benaguasil el cel. La Pobla és el purgatori i Benissanó l'infern. Jo no sé per què ho diran, perquè a mi la gent de Benissanó me cau molt bé i tenen una àvia especial i un castell, vamos, que se n'ix. Bueno, espero que us hagi agradat. Adeu.